Aquest any 2017 ha sigut un any molt profitós des del punt de vista del tractament del càncer i del diagnòstic del càncer. Hem tingut molts avenços, hi ha alguns a la pràctica clínica, altres que encara estan en investigació. Ha sigut un any molt important amb nous fàrmacs d'immunoteràpia, que realment han sigut revolucionaris en el sentit de que fan que es reactivi el nostre millor exèrcit que tenim per lluitar contra la malaltia, que és el sistema immune, i que moltes vegades està adormit. Aquests fàrmacs nous fan que aquest sistema es reactivi. I amb malalties com el melanoma, ja ho teníem d'altres anys, però aquest any ho hem introduït amb el tractament del càncer de pulmó, com a càncer molt freqüent, i estem veient resultats que són molt esperançadors per molts malalts, no? O sigui que això és una realitat. Una altra realitat que jo voldria assenyalar és que a nivell del diagnòstic cada vegada introduïm més la biòpsia líquida. La biòpsia líquida, recordem, que és l'anàlisi d'alteracions genètiques amb una mostra de sang. I això ens dona moltes oportunitats. Avui en dia el que fem és diagnosticar les alteracions moleculars que tenen els malalts, amb càncer de pulmó, amb càncer de colon, entre altres, amb una mostra de sang. Però el futur d'aquesta tecnologia és immens, perquè jo estic convençut que a la llarga serà una bona eina també per fer diagnòstic precoç, per fer screening, per controlar la recidiva, probablement també d'una manera més sostenible, perquè en algun moment determinat deixarem de fer tantes exploracions radiològiques com fem avui en dia. I això ho estem incorporant, com deia abans, no solament des del punt de vista assistencial, sinó encara més amb nous projectes d'investigació. Jo crec que aquest any 2018 també té reptes molt importants. Des de la xarxa estem treballant cada vegada més. Segurament podrem ja definir el primer servei únic entre les dues institucions, que serà el Servei de Genètica Clínica del Càncer. I això farà que aquests esforços cada vegada es vagin traslladant amb accions que són, com dèiem abans, millor pel malalt, no? I en l'àmbit de recerca veurem nous avenços també de la immunoteràpia, que es presentaran a mitjans d'any o a finals d'any, amb nous tumors, noves estratègies d'immunoteràpia també, i cada vegada també anem definint més els grans tumors en classificant-los en petits subgrups que ens ajuden a entendre millor la malaltia i sobretot a oferir-li al malalt sempre el millor tractament, i amb això estem treballant.